Coses estranyes em passen a tot arreu, fins i tot aquí a Catalunya. Bé, potser aquí a Catalunya és el lloc on passen més coses estranyes de l'univers. Però si parlem de fenòmens més misteriosos, així, paranormals i tal, podríem dir que a Catalunya sí que tenim alguns casos que són bastant cridaners. A Catalunya també passen fenòmens paranormals? Hi ha misteris aquells que s'allarguen durant generacions, on passen coses en llocs concrets que criden una mica l'atenció perquè són bastant inversemblants. Històries aquelles que posen la pell de gallina, que segurament has sentit comentar els teus avis, els teus pares. Doncs sí, tot i que sembli una cosa més d'Expediente X, aquí a Catalunya també passen coses estranyes. I és per això que avui us vinc a parlar de 5 casos bastant ja mítics, llegendaris de les nostres contrades. Agafeu-vos fort que us ve una tonelada d'esgarrifances. Tu sabies la història del Triangle del Silenci? Bé, segurament no, perquè tu has escoltat el Triangle de les Bermudes, és la cosa que tens al cap, però no, aquí resulta que també tenim un triangle enmig del mar on te passen coses molt estranyes. Està situat al mar Mediterrani, entre l'Ebre, les Balears i Dénia. I allà què ha passat? Doncs que s'han vist llums estranyes, desaparicions de vaixells i avions, i fins i tot instrumental d'aquest electrònic que perd el control quan passa per aquella zona. Sí, potser no és tan espectacular com el Triangle de les Bermudes, però escolta, aquí també passen coses rares enmig del mar, o sigui que millor no passeu per allà, que mai se sap què us pot passar. Segurament has vist la pel·lícula Poltergeist, aquella casa on passen fenòmens paranormals, sobre un portal, van a una altra dimensió, i resulta que al seu jardí tenen un cementiri ple d'esquelets. El Poltergeist de Terrassa no seria ben bé el mateix, però també Déu-n'hi-do. Ens situem a l'any 1991, concretament a una barriada. Es diu Can Anglada. I ja sabeu, coses que es mouen soles, cops, finestres que s'obren i es tanquen soles. Fins i tot els Mossos d'Esquadra van intervenir, van investigar el cas, però no van saber determinar a què responien tots aquells fenòmens estranys. Esperem que aquesta vegada, com a mínim, no fos perquè estiguis damunt d'un cementiri indi. Montserrat, la muntanya màgica. Diuen que ara l'Artur Tordera va allà a buscar ovnis, i em sembla de puta mare. També es diu que ja va anar-hi l'exèrcit de Hitler a buscar un tresor amagat i que no van trobar res. Però bé, tenim el cas de la Dama Blanca de Montserrat. I què és aquesta Dama Blanca? Doncs com totes les dames blanques de la història, o sigui, una visió espectral d'una senyora blanca, transparent, semitransparent, que camina per allà, per la muntanya de Montserrat, i l'ha vist diverses persones. És més, alguns diuen que segurament és l'esperit d'una monja que va morir allà, en tràgiques circumstàncies. O sigui que si no teníeu prou buscant el tresor i buscant ovnis, també heu de buscar la Dama Blanca. S'està convertint ja en un escape room això d'anar a Montserrat. Tenim cases encantades a Catalunya? Doncs sí, concretament a Vallgorguina en tenim una. No sé si coneixeu aquest bosc de Vallgorguina, però és un bosc bastant conegut, a prop de Barcelona, que la gent hi va a passejar i a fer pícnics i coses d'aquestes bastant normals. Però allà al mig, perduda, hi ha una masia que està encantada. Hi ha mil llegendes al respecte del que va passar allà, però bé, tothom sap que està encantada sigui pel motiu que sigui. I què passa quan dius que una casa està abandonada i embruixada? Que resulta que la gent hi va fer una mica el tafaner i acaben fent-hi psicofonies, i com que van allà de nit i tal, acaben veient coses rares. I aquestes coses rares, doncs, uns ho diuen als altres i acaba apareixent-hi gent més estranya encara que va fer coses encara més estranyes allà. Total, no aneu a cases abandonades. O sigui, no en traieu res de bo. I si heu pres alguna cosa i aneu allà de nits, el resultat serà terrible. I acabem amb ovnis, que no ens podíem deixar. Aquí també tenim ovnis. Concretament l'ovni del Prats de Lluçanès l'any 1985. Diuen que per aquesta època va aparèixer un ovni que va creuar el cel, és més, va aterrar allà mateix, i hi ha infinitat de testimonis que ho asseveren. Encara no sabem què era, exacte, aquí ve el nom d'ovni, objecte volador no identificat, però bé, que ho veiés tanta gent, alguna cosa devia ser. Si era un ovni o un dron perdut en el temps, això ja no ho podem asseverar. Però bé, va sortir als mitjans de comunicació i de més, i és un cas bastant contrastat. En van estar parlant bastant de temps, o sigui que va ser un cas bastant impactant. I tu, coneixes algun cas paranormal que hagi passat aquí a Catalunya? Si vols, deixa-ho aquí als comentaris i ho comentem en un pròxim vídeo d'aquesta Catalunya màgica, Catalunya misteriosa, Catalunya. Ens veiem en el proper vídeo. Porteu-vos molt i molt bé. Adéu-siau.